Així només feia que mirar i pensar quines reunions julianeques podia cruspir. La gent alertada va decidir ensenyar-li la dieta mediterrània mitjançant aquesta cançó. Van passar una tarda molt entretinguda, aconseguint que el drac eliminés a les persones de la seva dieta alimentària. De seguida, es va fer l'hora d'anar a dormir i, aprofitant la mentida, es va sentir de fons aquesta cançó de bressol.